Bon dia! Continuem amb un nou videotutorial en el que seguirem treballant en les utilitats més importants de Google Classroom. Com podeu veure, al correu electrònic hem rebut un nou avís en el que s'indica que s'ha afegit un comentari privat del professorat del nostre grup i una notificació de que tenim una nova tasca. Per poder veure el detall d'aquestes informacions, tant podem prémer damunt les notificacions com accedir al Classroom des de la icona d'aplicacions de Google. També és interessant l'ús de l'aplicació mòbil de Google Classroom, des de la que podreu accedir directament a l'aula virtual, una vegada descarregada l'aplicació. Anem ara a accedir a partir del comentari rebut al correu, com ja hem fet en altres ocasions. Veiem que aquí ja se'ns mostra el missatge complet en el que la mestra ens dona l'enhorabona per la tasca Dibuixem amb pompons. Si premem el botó Respon, accedim directament a la finestra de la tasca i, des d'aquí, podríem respondre el comentari. Una vegada fet això, anem a la pantalla inicial de la nostra aula. Veiem que a la part superior ens apareix una nova tasca anomenada Seriació. Vegem en què consisteix. En aquest cas, se'ns indica que hem d'imprimir o reproduir el document adjunt en paper i pujar una fotografia amb el resultat. A més, també podem veure que a aquesta activitat se li ha assignat una puntuació de 10 punts i que la data de venciment és el 15 de setembre a les 17 hores. Una vegada tinguem feta l'activitat, tal com es va explicar a un vídeo anterior, adjuntarem la imatge resultant de l'activitat realitzada. Recordeu també que des d'aquí, a més d'adjuntar arxius o enllaços, també podrem crear-ne de nous usant les opcions que teniu a la part de baix. Per exemple, si volem crear un dibuix nou, seleccionarem la darrera opció. De forma que es crearà un nou fitxer de dibuix que podrem editar directament. Des d'aquí, podrem inserir més d'un element. Entregam l'activitat i s'adjuntaran els fitxers indicats. Per veure l'estat de les nostres tasques, tornarem a la finestra inicial. Indicarem que ens ho mostri tot i aquí veurem les dues tasques que tenim a la nostra aula virtual, indicant la seva data de venciment i si ja han estat lliurades. Si accedim al treball de classe, veiem que la tasca de seriació està dins el tema de matemàtiques. I amb això finalitzam aquest videotutorial. Moltes gràcies.